Benvinguts a la Biblioteca del Museu Valencià d'Etnologia. No ho sabíeu? Doncs sí, en els museus també hi ha biblioteques. Les biblioteques dels museus són el punt d'accés a la informació que genera el museu i la informació temàtica de la temàtica del museu. Així, en la Biblioteca del Museu Valencià d'Etnologia trobarem monografies, publicacions periòdiques i recursos audiovisuals sobre antropologia, però també sobre cultura tradicional valenciana, sobre patrimoni, museografia. Estem oberts a tots, no només als investigadors, a tots els que vos interessa aquesta temàtica. I també ho estem oberts en estiu, de matí només, això sí, de 9 a 2 de migdia. Doncs esperem a tots i a totes. Sou molt benvinguts. Moltes gràcies.